La tecnologia es posa al servici avui de la literatura, sigui a la biblioteca a València, la biblioteca que porta el nom precisament de l'autora Carmelina Sánchez Cutillas. Merchandising també per a l'ocasió, però el més important és tot el que s'està pujant en esta telemarató al Viquipèdia. Per exemple, el que està fent així el company. Bon dia. Què estàs fent exactament? Bon dia, doncs estic traduint un article sobre Carmelina Sánchez Cutillas, una poetessa d'aquí de València. Estic traduint a l'ucraïnès, exactament perquè vull donar a conèixer a la comunitat ucraïnesa la informació sobre aquesta fantàstica poetessa i escriptora. Bibliotecaris, documentalistes, escriptors lingüistes, totes i tots davant dels seus ordinadors. No pugen dades qualsevol a la Viquipèdia, pugen literatura valenciana de Carmelina Sánchez Cutillas. I la Carmelina arribarà a un punt en què li diràs i vull que em facis, que em diguis tots els personatges, i te'ls traurà. És tota una Viquimarató per a nodrir internet d'informació de la seva vida i obra en poesia i prosa. Això són coses que només passen quan estàs parlant d'un espai com la Viquipèdia, amb treball col·laboratiu, amb molta faena feta per voluntaris i amb la passió que mereix la nostra llengua i Carmelina Sánchez Cutillas. 16 assistents presencials han sigut l'aforament màxim, encara que en remot se n'han pogut sumar desenes més.